també ara, perquè ara amb tota la movida de Covega, de Coca-Cola. Bueno, però tenen... Hòstia, no me'n recordo. Un germà treballava a Covega, a logística. Sí. I se li va acabar també el curro. Però si té la teva altra, no? Sí. Sí. Sitges, el que és Sitges, l'estació, tot està cap a l'altra banda, no? I es marca per aquí? No, ens hem sortit. Sí, no? Bueno, hemos visto el mar, no? Ja hemos llegado. Media onda. Moto!